Per què el Barça ha pres una bona decisió amb Gavi? Ahir van conèixer la notícia que Gavi tornarà a estar fora dels terrenys de joc durant 4 o 5 mesos. Una decisió que ha sorprès a tot el món, però realment els metges del Barça han volgut ser cautelosos i han pres una decisió molt important. La decisió ha estat conservadora, ja que la carrera del Gavi és molt llarga i n'hi havia dues vies a fer amb el menisc de Gavi. La primera era una meniscectomia que consisteix en treure la part trencada del menisc i és una recuperació ràpida, però el genoll queda menys protegit i pot aparèixer artrosi amb els anys. I la següent és una sutura, que és el que han fet amb Gavi, que és cosir el menisc. És una recuperació més llarga, de 4 a 6 mesos, com ha comunicat el Barça, però es conserva i protegeix millor el genoll del jugador. En jugadors com Gavi, on encara els queda una trajectòria molt llarga i una carrera molt àmplia, la sutura al final és la millor opció. D'aquesta manera es preserva el menisc, es redueix el risc de lesions futures i el genoll queda en millors condicions a llarg termini. És una recuperació més lenta, però el Barça tindrà paciència amb Gavi i esperem que es recuperi aviat.